com esteu tots i totes? Bé, avui és l'últim dia de la quarantena dels mestres. És divendres i el dilluns ja ens tornem a veure. El curs no comença de la millor manera, això està més que clar. Però teniu tantes ganes de tornar a veure'ns com tinc jo? De segur que sí. Mireu, aquest vídeo us servirà per a conèixer a tots els especialistes que tindreu aquest curs. Voleu conèixer-los? Vinga, seguiu mirant el vídeo. Hola, xics i xiques! Soc Laura, la vostra mesa de suport que estarà a l'aula amb vosaltres. Estaré en l'aula per a tot el que necessiteu. Ja tinc moltes ganes de conèixer-vos, queda molt poquet per ne tornar a les classes. I no res, I'll be the Arts and Craft teacher too, and we will have a lot of fun. Kisses! Ens veiem pronte! Bon dia, xiculets i xiculetes. Si algú no me coneix, soc Paqui, la vostra mestra d'Educació Física. Estic molt contenta de tornar a començar amb vosaltres. Espero que vosaltres també tingueu moltes ganes de vindre al col·le. Encara que enguany la situació, com ja sabeu, serà totalment diferent, de segur que xerrarem i gaudirem fent esport tots junts o tots separats 1,8 metres. Molts besets i fins el dilluns. Hola a tots i a totes! Jo soc Sara, la mestra d'audició i llenguatge, i estaré amb vosaltres i a la vostra tutora per ajudar-vos a conèixer i aprendre moltes coses noves. Aquest és el primer any que estic a Xatxeneta, així que espero que vosaltres també m'ensenyeu moltes coses del col·le i del vostre meravellós poble. Aquest serà un curs un poc diferent, però segur que tots junts ens ho passarem superbé i ho aconseguirem. Estic desitjant conèixer-vos a tots i a totes. Ens veiem el dilluns. Adeu! Hello, lovely students! I am Nerea, your English teacher. This year, we are going to learn English together. Bye-bye, sweeties! Hola, xics, com esteu? Espero que superbé. Bé, doncs jo soc Maria, soc la nova mestra de religió d'aquest any i només dir-vos que tinc moltíssimes ganes de conèixer-vos en persona i de compartir moltíssimes experiències amb vosaltres. Una abraçada molt gran. Hola a tots i a totes, jo soc Bogdan, el mestre de música, i tinc moltes ganes de començar, que així a casa estic molt avorrit. A classe cantarem, ballarem, farem jocs, tocarem instruments, farem els nostres instruments, farem de tot, ens divertirem moltíssim. I vull que vosaltres vingueu amb les mateixes ganes que tinc jo ara de començar. Així que ens veiem d'ací, no res? A classe! Aquest és l'inici d'un bon curs, de segur. Ara ja coneixeu a tots els especialistes, que sapigueu que tots tenim moltes ganes de veure-vos el dilluns i que serà un bon any on riurem, jugarem, ballarem, aprendrem sobretot i això serà tots junts. Vinga, que comença el curs 2020-2021.